Molt bon dia, tingueu una càlida benvinguda a totes i tots. Soc el Pep Bosque, soc el responsable de l'àrea d'assessorament agroalimentari i cap de la unitat de representació. I avui us convidem a participar en aquest webinar, en aquesta jornada en la que abordarem una miqueta les principals conclusions de l'Observatori del 2026, vale? Que contempla dades molt recents. És una jornada oberta doncs, al conjunt de la ciutadania, per descomptat a les cooperatives agràries de l'àmbit de la federació, però també al conjunt de la ciutadania, a persones, diguéssim, del col·lectiu del cooperativisme, administració. Per tant, el que volem és que hi hagi una visió doncs, àmplia en quant als participants. Nosaltres dir-vos que volem que sigui una jornada dintre de que és telemàtica mínimament participativa i per tant us convidem en qualsevol moment a que aneu plantejant dubtes, preguntes. Trobareu en la part inferior de les vostres pantalles un apartat de preguntes i respostes en el que veureu, tindreu la possibilitat doncs, de fer aquestes preguntes, o si de cas pel xat si teniu alguna consulta doncs, més a nivell operatiu. Dir-vos que aquest webinar s'està enregistrant i per tant posteriorment el difondrem en un canal de YouTube, i d'alguna manera el que volem és que el conjunt del sector i el conjunt de la ciutadania doncs, pugui tenir un referent en quant a les principals magnituds del cooperativisme agrari. Abans de començar amb el contingut, m'agradaria que el David Bonvehí, el director general responsable de cooperativisme a Catalunya del Departament d'Empresa i Treball, doncs, obrís micro i vídeo, si plau, i fes doncs, la presentació de la jornada. Gràcies. Moltes gràcies i molt bon dia, en especial doncs, al president de la Federació de Cooperatives Agràries que ens acompanya, al seu director, el Consell Rector i com no, la gent que col·labora activament cada dia i el personal de la Federació de Cooperatives Agràries. Estic molt content de poder donar el tret de sortida amb aquest webinar, amb aquesta jornada. El cooperativisme a Catalunya, el cooperativisme agrari a Catalunya té una molt bona interlocució amb el govern de la Generalitat i amb les diferents administracions, però parlant pròpiament, doncs, com a govern de la Generalitat sempre ens sentim molt còmodes doncs, amb la interlocució que tenim i també de la manera que anem treballant les diferents qüestions. No només el Departament d'Empresa i Treball, el Departament d'Agricultura i de manera transversal tot el govern, doncs jo també us vulgui donar primer de tot l'agraïment per la interlocució contínua i pel bon fer que teniu. M'agradaria donar tres missatges, aprofitant doncs, la cobertura d'aquest webinar. Un és que les cooperatives agràries, doncs, tinc la sort ara de visitar-ne bastant sovint, bastantes, i també doncs, de fer una anàlisi, aquest observatori avui ens ho vindrà a refermar. Crec que gaudeixen moltes d'elles gaudeixen d'una bona situació també econòmica. Les cooperatives agràries continuen sent referents en el territori. Les cooperatives agràries fan front als reptes que tenim com a país rural que tenim i, per tant, crec que l'Observatori avui ens mostrarà doncs, unes bones dades del cooperativisme agrari. L'altre dia també, des de la Direcció General, també volem fer un acte on reunirem les 20 cooperatives de tots els sectors de Catalunya que més facturen, i de les 20 cooperatives que més facturen a tot Catalunya, doncs 11 són cooperatives agràries. Per tant, el cooperativisme agrari doncs, és punta de llança de moltes coses i també d'exemples d'empreses doncs, que funcionen al nostre país. Un segon missatge és que a nivell de federació sempre heu estat doncs, molt referents a intentar defensar les cooperatives agràries a l'administració, però també sobretot en aquells canvis normatius que es necessiten. També com a sector sé que esteu treballant en un nou marc normatiu pel cooperativisme. Crec que és important doncs, que les lleis que tenim, les normatives que tenim, es continuen adequant dia a dia a les realitats i a les necessitats que hi ha també en el territori, i per tant també vull fer-vos arribar
que de cara a l'any que ve intentaríem doncs, ja formular com a govern una proposta de reforma de llei de cooperatives que també doncs, doni més solucions a les cooperatives agràries. També en aquest sentit sapigueu que si res no es torça, de cara al setembre-octubre s'hauria d'aprovar definitivament la llei d'economia social en el Parlament, que les cooperatives doncs, n'heu estat un dels principals impulsors, i és veritat que és una llei doncs, que ara veient el tràmit d'esmenes de la manera que els grups parlamentaris han fet les esmenes, doncs no patirà grans canvis d'acord amb el redactat que ja s'havia consensuat i per tant de cara doncs, aquesta tardor podrem tenir la llei d'economia social també aprovada per emprendre l'any que ve doncs, la reforma de la llei de cooperatives. I un tercer element, crec que el món rural també està sent vigilat i molt i és una prioritat per l'actual govern. En aquest sentit, jo també us animo a les cooperatives agràries a no deixar fer el que esteu fent, que és, com us deia abans, ser referents en el territori. Ja fa molt temps que no us limiteu només a, al vostre producte, sinó que actueu com a generadors de moltes coses en el territori. I en aquest sentit, crec que tota la gestió del món rural també ha de passar per moltes qüestions que poden fer les cooperatives. En aquest sentit, doncs, aquest observatori avui crec que dona i ensenya aquesta fotografia actual i us vull donar les gràcies doncs, per la vostra feina i per continuar amb aquest observatori. Gràcies. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies, David. I ara doncs, començaríem doncs, el contingut diguéssim, d'aquest webinar. Més concret, que us compartiré la presentació i amb la Lluïsa Serrano i jo mateix doncs, us anirem explicant doncs, el contingut general. Per una banda, aquest seria una miqueta l'esquema general. En un principi, doncs, el que farem és explicar-vos una miqueta doncs, alguna visió general doncs, de l'observatori, del nostre projecte. Per altra banda, entrar en el moll de l'os de les xifres del 2026. Us explicarem una petita novetat en relació que hem fet enguany. Us direm que som molt més que xifres, us donarem recursos per saber-ne més i farem doncs, un petit examen al final, però no us preocupeu perquè segurament tots aprovareu. Deixeu-me deixar de compartir un segon i torno a compartir perquè m'he oblidat de fer una cosa. Ara sí, comencem una miqueta doncs, ja amb l'observatori. D'acord? Principi, dir-vos que des de l'any 2004, estem fent enquestes personalitzades a totes les entitats federades. Això ho fem en el marc doncs, d'aquest projecte de l'Observatori. I, lògicament, el primer que hem de fer aquí és agrair la col·laboració de totes les cooperatives, no només els que ens estan escoltant, sinó de totes les cooperatives en l'àmbit de la federació, que al llarg d'aquest temps han tingut la paciència i de dedicar-nos el temps per atendre'ns i facilitar-nos doncs, aquesta informació. Lògicament, amb aquesta informació doncs, nodrim una base de dades pròpia, que és un reservori històric doncs, molt extens, molt exhaustiu del conjunt del cooperativisme agrari, amb el que anualment el que fem és doncs, fer aquest recull de les principals magnituds. Durant aquests més de 20 anys, la finalitat última doncs, és, lògicament, disposar d'informació de les cooperatives agràries, conèixer els seus elements bàsics, però sobretot doncs, veure tendències, veure amenaces, veure oportunitats i veure doncs, també l'evolució del col·lectiu. Pensem que és un instrument imprescindible doncs, per al monitoratge dels instruments de suport que té el propi sector i també per avaluar doncs, determinades polítiques. De fet, això ens va permetre en el seu dia nodrir part de la diagnosi del Pla Marc del Cooperativisme Agrari Català, que es va fer a partir d'una resolució del Parlament de Catalunya, la 671/8, que vam presentar aquest diagnòstic, el vam presentar al 2014, doncs ara ja fa, doncs, com veieu, més de 10 anys. A partir d'aquí, doncs, el primer que vam començar com a tangible va ser l'Anuari Socioeconòmic de Cooperativisme Agrari de Catalunya, ho vam fer el 2008, que és un dels documents que hem anat, bueno, primer amb una imatge doncs, molt bàsica, però que després doncs, hem anat intentant renovar i tenim doncs, la imatge que tenim a dia d'avui.
La veritat és que és un primer document doncs, de presentació del cooperativisme agrari i després el que hem fet ha sigut anar evolucionant. Des del 2019 el que fem és un altre document, que és el Dashboard Buncop, que l'elaborem i que fem públiques doncs, més d'un centenar de variables agrupades en 44 taules temàtiques i amb una sèrie històrica doncs, de 6 anys. Això el que ens permet és, sobretot, doncs, veure tendències, no? I així com l'anuari ens fa una foto fixa doncs, un any concret, aquí el que veiem són aquestes tendències i, per tant, el que podem veure és el per què de les xifres. Des de l'any 2023 fem també a partir d'aquests continguts unes infografies generals que són doncs, una síntesi encara més gràfica de les principals magnituds per fer-ho doncs, més digerible de les magnituds generals del cooperativisme agrari i després, des de l'any 2024, el que fem són aquestes 7 infografies sectorials, una per cadascuna de les orientacions productives principals en les que tenim classificades les cooperatives i que ens mostren una miqueta doncs, una petita radiografia doncs, de cadascun d'aquests sectors. Ens permet d'alguna manera doncs, que cada sector es compari amb el conjunt i dir-vos que doncs, aquests documents sempre fem una versió pública que pengem a la nostra pàgina web i després una versió interna que compartim amb les cooperatives agràries que té algunes dades més sensibles en quant a produccions, en quant a preus, que d'alguna manera permeten comparar-se amb el conjunt. I ara sí, ara ja anem a veure una miqueta el moll de l'os, anem a veure doncs, les principals xifres del 2026. I per fer-ho ho hem estructurat amb aquests 15 àmbits, vale? Des de com evoluciona la facturació, com es distribueix la facturació, l'ocupació, les persones sòcies, el paper de la dona, subministrament, serveis, la venda minorista, vale? O les seccions de crèdit, diferents àmbits, que aquests 15 àmbits que anirem desgranant al llarg d'aquesta sessió i que el que advertir-vos és que són dades en general tancades a 31 de desembre del 2025 i en quant a exercici econòmic estem parlant de l'exercici econòmic tancat al 2024, per tant la campanya 23-24. La primera pregunta és, bueno, quin col·lectiu estem parlant? Doncs estem parlant de 181 empreses cooperatives que estan en l'àmbit de la federació a 31 de desembre del 2025 i sota aquest paraigües nosaltres incloem estrictament les cooperatives agràries de primer grau i de segon grau, però també altres entitats sòcies a la federació que tenen un esperit cooperatiu, les societats agràries de transformació i després, per altra banda, les altres empreses participades majoritàriament per cooperatives. D'acord? Per tant, aquest esperit cooperatiu forma part doncs, d'aquestes 181 empreses cooperatives. La primera reflexió que ens fem també és si mirem aquestes dades en funció doncs, de la dècada de fundació, veiem doncs, que hi ha primer alguns titulars. No? Tenim 5 cooperatives que continuen actives i que van ser fundades abans del 1900. A dia d'avui, bueno, 31 de desembre del 2025, tenim un 31,5%, per tant, una de cada 3 cooperatives que són centenàries. I 3 de cada 4 del conjunt tenen més de 50 anys. Bueno, jo crec que aquestes són xifres doncs, molt potents, que ens expliquen una miqueta doncs, aquest arrelament al territori que tenen les cooperatives agràries, que són empreses amb una gran capacitat de resiliència, que canvien en funció doncs, de l'entorn en el que es troben o del context en què es troben i, per tant, exemples de tradició i, lògicament, també modernitat. I ara us presento una gràfica que és novedosa, no us l'havíem compartit mai, no havíem fet pública mai, que és l'evolució doncs, del nombre de cooperatives, del nombre d'empreses cooperatives al llarg dels últims 20-21 anys. Dades des del 2024 fins al 2025 i aquí ens mostra l'evolució del nombre de cooperatives en relació a aquests últims anys. Evidentment, no cal dir-ho, que el nombre doncs, ha anat disminuint sensiblement. De fet, en aquests 21 anys doncs, s'ha disminuït un 32,5% i bueno, aquí ens podem fer una primera pregunta, és si això
és un element favorable o desfavorable. De moment, us deixo una miqueta la pregunta a l'aire i a partir d'aquí veurem. Sí que ens agrada destacar que en el document de diagnosi de Catalunya, el general que vam fer pel marc del cooperativisme, en aquell moment ja ens vam atrevir a fer una previsió de l'evolució del nombre de cooperatives al llarg del temps. I en aquest document, que el vam fer el 2014 i el vam presentar el 2014, doncs ja teníem aquesta petita conclusió que dèiem en aquell moment, que dèiem que si es mantingués el ritme anual de reducció en aquell moment que havíem analitzat, dèiem que a partir del 2020 podríem arribar a estar per sota de les 200 cooperatives i que al 2025 el nombre de cooperatives es podria situar en unes 185, en una forquilla situada entre 179 i 192. Bueno, la realitat és que els fets ens han donat la raó d'una miqueta d'aquella previsió. Ara, al 2020, doncs teníem 192 empreses cooperatives i al 2025, com us he dit, en tenim 181. Quina és la facturació global? Doncs la facturació global, eh, l'activitat econòmica que generen aquestes empreses són això, 2.341 milions d'euros, que això suposa 21 milions d'euros més que l'exercici anterior, i dir que les empreses cooperatives continuen doncs, amb una facturació a l'alça. De fet, és el 5è any en el que això es produeix i es produeix en un context d'entrada desfavorable. Tenim una situació, recordo, ara sembla que s'ha oblidat, però tenim una situació en aquell exercici doncs, de sequera, una sequera agreujada, d'una sequera persistent que lògicament afecta els volums productius en moltes produccions agràries. És l'exercici en el que hi van haver restriccions que el sector agrari té molt present en relació als canals d'Urgell, Riu de Canyes, el Delta de l'Ebre, a l'Empordà, reduccions en els regadius, evidentment el secà, doncs, dificultats, però, clar, lògicament hi ha una conjuntura variable per als diferents sectors. Doncs, per exemple, en oli d'oliva, tot i van tenir una collita moderadament favorable, tenint en compte doncs, aquest context de sequera, tenint en compte la producció que és molt anyívola i teníem en compte doncs, que en aquell exercici doncs, hi va haver preus molt elevats. És un context curiós, però dir-vos que d'entrada doncs, la sequera és una amenaça que estava aquí. I si hem fet una miqueta l'evolució, la gràfica de l'evolució del nombre de cooperatives, aquí us mostro una miqueta doncs, aquesta evolució de la facturació global expressada en milions d'euros. I també des del 2024, perdoneu, des del 2004 fins al 2024. Una miqueta la conclusió, lligant una miqueta les dues gràfiques, quina és? Doncs que efectivament hi ha hagut una reducció del nombre d'efectius, el nombre d'empreses cooperatives, però això que no s'ha traduït en una reducció de facturació, no només s'ha mantingut l'activitat econòmica, sinó que s'ha incrementat, i s'ha incrementat i molt. De fet, en aquests últims 20 anys, la facturació s'ha incrementat un 68,4%. Per tant, veieu que aquí tenim una miqueta la gràfica conjunta, amb uns eixos, l'eix 0 a 0 en els dos casos, d'alguna manera sense accentuar tant doncs, aquestes tendències, però clarament es veu doncs, aquesta disminució del nombre d'efectius i aquest increment sostingut en la facturació global. Per tant, d'alguna manera tenim un procés que d'alguna manera ha accentuat, tot i la reducció del nombre d'empreses, l'activitat econòmica associada. Alguns indicadors d'aquesta vinculats amb la facturació, doncs la facturació per persona treballadora ha disminuït respecte a l'any passat, però podríem dir que es manté estable amb un lleuger increment en relació a la mitjana dels últims 4 anys. Estaríem al voltant d'aquests 480.000 euros per persona treballadora. Aquesta disminució en realitat es deu a que, tot i haver incrementat la facturació, com hem vist, doncs també ha incrementat el nombre de persones ocupades. I per tant,
nombre de persones ocupades ha crescut més que proporcionalment que la facturació. Un altre element també és la facturació per persona sòcia, que també es manté estable en relació a l'any anterior, però incrementa un 5,6% en relació al període anterior. I després una petita imatge en relació a la distribució en el territori d'aquesta facturació. Aquí cada puntet que teniu en aquest mapa il·lustra el, una cooperativa agrària. El color, segons aquesta llegenda, després analitzarem amb més detall aquesta distribució territorial, de moment és un petit flash, el color indica l'orientació productiva principal i, per altra banda, doncs, la mida del punt, eh? La mida del punt indica és proporcional a la facturació d'aquesta empresa cooperativa. I, per tant, d'alguna manera, el que veieu amb aquesta imatge d'una forma molt sintètica, per una banda, és que tenim una gran distribució territorial, tenim una gran diversitat sectorial i després també tenim una gran diversitat en quant a models empresarials, en quant a dimensions empresarials, en quant a realitats individuals en totes elles. Anem a veure una miqueta doncs, la facturació i com es distribueix doncs, a nivell territorial. Dir-vos que aquest exercici d'aquells 21,2 milions d'euros que dèiem que havia incrementat la facturació, dir-vos que la demarcació que més ha augmentat ha estat, en termes absoluts, Terres de l'Ebre. I seguida de Tarragona i en tercer lloc les cooperatives de Girona. Però és un cop més, són les cooperatives de les comarques de Lleida les que agrupen la majoria de l'activitat econòmica. De fet, la xifra que us heu de quedar al cap és que un de cada dos euros generats pel cooperativisme agrari es genera a Lleida. Hi ha una petita disminució del pes relatiu, però es manté d'alguna manera que estem al voltant doncs, del 50%. La segona demarcació territorial seria Barcelona. I aquí, d'una manera molt destacada en el conjunt, així com a Lleida, doncs, vendríem Segrià, especialment. En el cas de Barcelona, doncs, veieu que és el Bages la comarca que lidera una miqueta doncs, la facturació en relació al conjunt. En el cas del Camp de Tarragona, doncs, que seria la tercera en la contribució a la facturació global, amb un 15,1%, doncs teniu aquest retrat. Dintre les comarques destaca el Baix Camp. En quarta posició tenim a les Terres de l'Ebre, on destaquen el Montsià i el Baix Ebre, especialment el Montsià. En el conjunt, les cooperatives del Baix Ebre representen el 9% de la facturació global. I en darrer terme, però no menys important, tenim les cooperatives de les comarques de Girona amb un 6,7% del conjunt. I aquí, doncs, d'alguna manera, amb un pes força més equilibrat en relació al conjunt, tret del Pla de l'Estany. Hem vist una miqueta com evoluciona la facturació i ara li deixo la paraula a la Lluïsa Serrano perquè us expliqui el següent punt d'aquesta intervenció. Hola, bon dia. Jo sóc la Lluïsa Serrano, la tècnica de l'Observatori, i com us ha indicat el Pep, jo us explicaré com es distribueix la facturació i l'increment a nivell sectorial. Si observem aquesta gràfica, veiem que el sector que més ha contribuït a la facturació global d'aquestes cooperatives és el sector de ramaderia i pensos, a més d'un 40% del total de la facturació. Tal com s'ha comentat el PER, l'increment de la facturació respecte a l'any passat va ser de 21,2 milions. Llavors, en aquest increment han participat de diferents formes els diferents sectors que tenim. Llavors, el sector que més ha contribuït en aquest increment ha sigut el sector de l'oli d'oliva i de fruita seca, amb més de 70 milions d'euros, i això és degut a que el sector de l'oli ha augmentat el preu i el volum, vale? I en el cas de la fruita seca i el producte de l'ametlla, que encara que hi ha hagut una disminució del preu, s'ha sigut compensat per un augment de volum. Altres sectors que han contribuït en aquest increment de facturació és el sector de l'hortofrutícola i planta viva, amb més de 20 milions d'euros, i aquest se deu a la producció, sobretot, de la fruita de llavor, horta, fruita de pinyó i planta viva, que sí que és veritat que hi ha hagut
també una disminució de volum, però s'ha sigut compensat per l'augment de preu. En el cas dels productes dels cítrics hi ha hagut tant un augment de preu com de volum. El sector de la llet ha contribuït en aquest increment en 3,5 milions d'euros, que també hi ha hagut una disminució de preu, però s'ha compensat per un augment de volum. En el sector de l'arròs ha col·laborat en 2,2 milions i en aquest sector hi ha hagut tant un augment de volum com de preu. I per últim, el sector que ha contribuït en aquest increment és el sector de vins i caves, amb una aportació de 1,5 milions, que també ha tingut una disminució de preu, però també ha sigut compensat per un augment de volum. També trobem dintre d'aquests sectors que hem comentat, també hi ha sectors que han contribuït a la disminució d'aquesta facturació, que són el sector de la ramaderia i pinsos i sectors basis i ferratges. En el cas del sector de la ramaderia i pinsos, la disminució ha sigut al voltant de 56 milions d'euros i es deu bàsicament a la disminució de la facturació de pinsos, tal que hi ha hagut una disminució de volum i de preu. I en el cas de porcí, diferenciem els porcins del greix, que hi ha hagut una disminució de volum que no ha sigut compensada per un augment de preu, i en el cas dels garrins hi ha hagut tant una disminució de volum i de preu. Dintre del sector de ramaderia hi ha altres productes com són els bovins i els conills que han tingut tant un augment de preu i de volum. I en el cas de l'aviram hi ha hagut una disminució de preu que es compensa amb un augment de volum. I l'últim sector en el qual hem contribuït a disminuir aquest increment de facturació, tal com hem comentat abans, és el sector barci i ferratge, amb menys de 23 milions d'euros, que aquest ha sigut degut a una disminució tant de volum com de preu. A la segona punt que analitzarem serà quines presències tenen les cooperatives als sectors. Per poder fer aquest anàlisi hem tingut dues perspectives, en funció dels sectors en què la cooperativa participa, que pot ser que tinguin més una activitat, i en funció de la seva orientació productiva. Si analitzem els sectors en funció de la presència que tenen les cooperatives, trobem que l'activitat que més presència té són les cooperatives de l'oli d'oliva, amb 90 cooperatives, seguides de l'activitat de fruita seca i garrofa, amb 74, totes dues amb un cert retrocés respecte de l'any anterior. De totes les activitats que tenim, les activitats que més han augmentat la seva presència són les de ramaderia, amb un total de 18 cooperatives, i hi ha algunes que han tingut un cert retrocés respecte a l'any passat, com són les de fruita dolça, horta i cítrics. La resta d'activitats s'ha mantingut estable respecte a l'any anterior. Si per contrari analitzem les cooperatives en funció de la seva orientació productiva, explicava-vos abans que per fer aquesta classificació per orientació productiva hem tingut en compte l'activitat que aporta més a la facturació global de les cooperatives, de forma que ens en surten 8 tipus d'orientacions productives. També destacar que en aquest cas l'orientació productiva que més presència de cooperatives té és la de l'oli d'oliva i fruita seca, amb un total de 57 cooperatives, també amb un cert retrocés respecte a l'any passat, seguides de les de vins i caves, que té una certa estabilitat respecte a l'any passat, i l'única orientació productiva que ha tingut un retrocés respecte a l'any passat és les d'hortofrutícola i planta viva, que tenen un total de 31 cooperatives. Les altres orientacions productives poden dir que es mantenen estables respecte a l'any anterior. Si a més aquesta presència de cooperatives fem un anàlisi en funció de la seva ubicació geogràfica, trobem que bàsicament la presència de les cooperatives es troba al sud de Catalunya. I com podeu veure, els puntets grocs, que són les cooperatives segons la seva orientació productiva de l'oli d'oliva i fruita seca, que hem dit que eren les que més presències tenien de cooperatives, són aquests puntets grocs i podem dir que es troben des de la franja de les Terres de l'Ebre, passant per les comarques del Baix Camp, Garrigues i Urgell. Una altra orientació productiva que té molta presència de cooperatives són les vins i caves, que són aquests puntets vermells i que podem dir que van des de les terres de Terra Alta, Priorat, comarques de l'Alt Camp, Conca de Barberà, Llar i Val Penedès. La segona cooperativa que té incidència són l'orientació productiva d'hortofrutícola i planta viva, que són aquests punters verds
que bàsicament podem dir que es troba a les comarques de Garriga, Pla d'Urgell i Segrià, i en menor presència tenim les de cultius herbacis, que bàsicament es troba a les cooperatives de Lleida, que són aquests potents taronges, i les de ramaderia i pinsos, que són aquests puntets marrons que es troben en el Pla d'Urgell, Anoia, Noguera i Pla d'Urgell. Si per contrari analitzem la presència de les cooperatives al nord de Catalunya, veiem que bàsicament ens trobem en les cooperatives de ramaderia i pensos, que són aquests punters de color marró, que els ubiquem als Pallars Jussà i Sobirà, a l'Urgell, Noguera, al Bages, Osona, Ripollès, Garrotxa i Pla d'Estany. Altres cooperatives que també tenen forta incidència aquí al nord de Catalunya són les de cooperatives de llet i derivats, que són aquests puntets de color com a rosa lilat, vale? I es troben al Alt i Baix Empordà, Gironès, Barcelonès i Garrotxa. També hi ha presència de cooperatives de vins i caves, que són aquests puntets vermells, que es troben a l'Alt i Baix Empordà. I com veieu, la resta d'orientacions productives, la presència és minoritària. Molt bé. Anem a abordar també aquest quart punt, que és com evoluciona la concentració empresarial i la seva estructura. Perdoneu. Us he fet un petit spoiler, però la realitat és que la facturació doncs, s'ha situat en 12,7 milions d'euros, per tant incrementa un 5,3% en relació a l'exercici anterior i un 17% en relació a la mitjana dels últims 4 anys. Per tant, aquest que seria doncs, segurament el millor indicador de la concentració empresarial del col·lectiu doncs, evoluciona en aquest sentit. I llavors dir-vos que d'alguna manera el que hem fet ha sigut també de forma novedosa en aquest webinar fer una gràfica il·lustrant l'evolució de la facturació mitjana indicada en milions d'euros per empresa des del 2004 fins al 2024. En aquest eix tindríem els milions d'euros i veieu que hem passat doncs, al 2004 una mitjana de 5,2 milions d'euros fins al 2024 la xifra que ja coneixeu dels 12,7 milions d'euros. Per tant, lògicament, aquí el que hi ha hagut ha sigut un increment de més del 140%, més del 140% d'increment en la facturació mitjana, que això vol dir, d'entrada, empreses doncs, més fortes, més resilients per fer front al futur, segurament, i això segurament respon a polítiques públiques, instruments públics que han afavorit doncs, aquesta millora de la competitivitat de les empreses cooperatives i, lògicament, aquí la federació ha acompanyat doncs, aquests processos des de sempre amb la immensa majoria dels casos que han suposat doncs, aquesta millor integració del sector cooperatiu. La realitat és diversa en quant a sectors i en quant a orientacions productives. Lògicament, com sempre, doncs, les cooperatives més grosses en quant a dimensió són les cooperatives de ramaderia i pinsos i d'arròs. Veieu aquí una miqueta les xifres globals. Però les que més han augmentat en termes de facturació mitjana en aquest exercici, lligats a una conjuntura sectorial, han sigut les d'oli d'oliva i fruita seca i hortofruticultura i planta viva. I les que més han reduït la seva facturació mitjana, veieu que són les de herbacis i farratges, ramaderia i pinsos i altres activitats. Una altra forma d'analitzar-ho és en funció doncs, com es distribueix doncs, aquesta facturació. I un exercici que podem fer i que fem és ordenar de manera decreixent les cooperatives en funció de la seva facturació i veure doncs, diferents rànquings. Per exemple, el top 15 d'empreses, les primeres 15 empreses en quant a facturació del cooperativisme agrari agrupen el 60,4% del conjunt. I així successivament. Per exemple, el top 100, les primeres 100 empreses cooperatives, gairebé agrupen el 97% de la facturació global. Per tant, tenim una estructura i lo interessant és veure doncs, aquesta evolució al llarg del temps. A nivell sectorial no us presento les dades, però dir-vos que hi ha una gran diversitat sectorial
en quant a concentració. Hi ha sectors com l'ametlla o l'avellana molt concentrats i d'altres que, tot i tenir doncs, un gran nombre d'empreses dins d'aquell sector, doncs no sempre tenen el mateix nivell de concentració empresarial. Per tant, aquí tenim diferències importants pel que fa als sectors. Una altra forma d'analitzar-ho és una miqueta aquesta estructura d'aquesta facturació, doncs quantes empreses tenim en cada tram de facturació. Aquí el titular, quin és? Doncs que les cooperatives que presenten un increment en la seva contribució tant en la facturació global com en el nombre d'empreses són les del tram de la classe mitja, per entendre'ns, del tram 25-50. D'acord? Tot i que els trams inferiors, de 2 a 10 i de 10 a 50, doncs també han incrementat la seva contribució. Aquestes gràfiques, aquestes gràfiques que us il·lustrem és en quant a empreses i en quant a contribució a la facturació, les diferents tipologies d'empreses, micro, petita, mitjana i grans empreses, contribueixen al conjunt. Per tant, les que més tenim presents, lògicament, són les microempreses. Veieu que representen un 38,7%, però veieu que representen tan sols el 2,7% de la facturació de l'exercici. I, per tant, us avanço que les microempreses són les que més perden en pes relatiu, tant en contribució al global de la facturació, com també en quant a percentatge d'empreses sobre el conjunt. I això es compensa pel tram de mitjana empresa. Al voltant de, doncs això, 1 de cada 3 cooperatives contribueixen a aquesta facturació global, les empreses considerades com a mitjanes empreses. Les PIME, les petites i mitjanes empreses, representen la immensa majoria d'empreses cooperatives, d'acord? Però no contribueixen a la immensa majoria doncs, de la facturació global. Podríem dir al voltant doncs, del 50%. Per tant, aquí lo interessant és veure una miqueta aquesta radiografia i sobretot veure l'evolució amb el temps d'aquests indicadors. Ara analitzarem com és aquesta distribució territorial de les cooperatives. Podem dir que la distribució territorial de les cooperatives es manté de forma estable respecte a l'any passat i en els últims 4 anys, de forma que hi ha presència de cooperatives en 33 de les 43 comarques de Catalunya. Això ho traduïm en que hi ha 3 de cada 4 comarques hi ha presència de cooperatives agràries. Cal destacar les comarques de les Terres de l'Ebre i de Tarragona, les quals tenen presència de cooperatives en totes les seves comarques. En el cas de Barcelona i Girona, diem que 3 de cada 4 comarques té presències de cooperatives i en el cas de Lleida, 2 de cada 3. Si mirem el número de cooperatives, les comarques que més presència tenen de cooperatives són les comarques de Lleida, que es manté de forma estable, igual que l'any passat i els últims 4 anys, seguides de les de Tarragona. I les comarques que més han augmentat les seves presències són les comarques de les Terres de l'Ebre, Barcelona i Girona. Si anem analitzant les comarques de cada zona, cada territori, trobem que les comarques de Lleida tenen un total de 57 cooperatives, destacant la seva presència a les comarques de Sarrià, amb 20 cooperatives, les cooperatives de les Garrigues, amb 18, i les de Pla d'Urgell, amb 9. En el segon cas, que són les comarques de Tarragona, trobem un total de 50 cooperatives. Veieu que hi ha distribuïdes per totes les comarques que la formen, destacant les comarques del Baix Camp amb 15 cooperatives, les de l'Alt Camp amb 11 cooperatives i les del Priorat amb 10. En el cas de les Terres de l'Ebre, tenim un total de 29 cooperatives, també que podem observar que hi ha presència en totes les seves comarques, destacant la presència del Baix Ebre amb 9 cooperatives i les del Montsià i Terra Alta amb 8 cooperatives. En el cas de Barcelona trobem un total de 25 cooperatives, destacant la presència
En el Maresme, en 7 cooperatives i en el Bages, el Penedès i Llobregat, en la presència de 4 cooperatives. I per últim, si mirem la presència de les comarques de Girona, en trobem que hi ha un total de 16 cooperatives i les que destaquen més la seva presència són les comarques de l'Alt Empordà amb 7, seguides de la Garrotxa amb 3. Molt bé. Una altra pregunta que ens podem fer és si les cooperatives comercialitzen a preus superiors. I per il·lustrar-ho doncs, teniu aquesta gràfica en la que d'una forma molt evident doncs, es veu que en la majoria o en moltes produccions analitzades els preus comercialitzats per les cooperatives estan per damunt de la mitjana dels operadors del conjunt de Catalunya. Per tant, d'alguna manera il·lustren doncs, que hi ha una capacitat de crear valor afegit i que aquest valor afegit, per la naturalesa de cooperativisme agrari, doncs, retorna doncs, al sector. Dir-vos aquí que les cooperatives federades teniu a la vostra disposició. La Lluïsa no es cansa de repetir-ho quan us visita, quan us enquesta, que teniu dades disponibles amb dades dels preus mitjans comercialitzats en cadascuna d'aquestes produccions. Ara intentarem analitzar quin és el pes del cooperativisme. Per fer aquest anàlisi del pes del cooperativisme hem tingut en compte els sectors que estan més cooperativitzats, els sectors amb una participació més rellevant i els sectors amb una participació moderada. En el cas que estem veient, són els sectors més cooperativitzats, que són els que tenen una presència superior al 60%. I en aquest cas trobem l'oli d'oliva, ametlla closca, avellana closca, arròs, garrofa i vi. Aquests sectors es mantenen estables respecte a l'any anterior. En el cas dels sectors que participen d'una manera molt rellevant, són els sectors que tenen una presència entre un 10 i un 60%. En aquest cas trobem la llet, la fruita de llavor, cultius herbacis, fruita de pinyol, farratges, cítrics i pensos, mantenint-se també estable respecte a l'any anterior. I com a participació més moderada trobem els sectors restants. Si analitzem el pes del cooperativisme a la producció agrària final, trobem que representen un 36,1%. Això se tradueix en que un de cada 3 euros és generat per les cooperatives. Encara que aquest pes del cooperativisme i aquesta facturació ha disminuït una miqueta respecte a l'any passat, podem dir que en els últims 4 anys ha anat en augment. Si observem els valors actualment presents, veiem que el pes del cooperativisme continua sent més evident en el sector agrícola que en l'activitat ramadera, encara que podem dir que l'activitat ramadera sempre ha estat per damunt del 20%. Sí que és veritat. Bueno, m'he avançat, disculpeu, per explicar-vos una miqueta el comportament de l'ocupació en les cooperatives. I aquí una miqueta les principals xifres és que estem donant ocupació a unes 5.000 persones treballadores, 4.961 a 31 de desembre del 2025, que suposa un increment de l'1,7% en relació a l'anterior període analitzat. Vale? Això vol dir, com vèiem, un increment, i un increment, lògicament, superior en termes relatius en relació al nombre mitjà per cooperativa, 27 persones per cooperativa ocupades. Llavors, d'alguna manera, el que us explicàvem abans, en el sentit de que s'ha incrementat facturació i s'ha incrementat més proporcionalment que la facturació doncs, aquesta generació d'ocupació. Una ocupació que és majoritàriament fixa, eh? que aquí teniu una miqueta les dades, doncs, els treballadors que estan en l'àmbit de les agrobotigues, dels punts de venda minoristes i de les persones amb discapacitat. I a continuació us expliquem doncs, un altre apartat en relació a les persones sòcies. En quant a les persones sòcies que formen les cooperatives, sí que trobem que hi ha un cert retrocés respecte a l'any anterior, i encara que, com ha comentat el Pep, hi ha hagut una disminució
del nombre de cooperatives, si analitzem els últims anys, podem concloure que sempre ha estat superior a 30.000 el número de socis que formen les cooperatives. En el cas d'analitzar com són aquests socis que formen les cooperatives, trobem que hi ha un cert retrocés dels joves menors de 45 anys. Això ens indica que cada vegada els socis es fan més grans. En el cas de les dones, també hi ha un cert retrocés respecte a l'any anterior. És una lluita que se fa des de la federació intentant donar-li més protagonisme a les dones dintre de les cooperatives, però és un treball que s'està fent. I en el cas dels tipus de socis jubilats, productors i col·laboradors, aquest valor també va en cert retrocés respecte a l'any passat. I una de les dades importants d'aquesta gràfica és els socis productors que aporten el 75% de la seva producció. Aquest valor cada any va en retrocés, tant de l'any passat com els últims 4 anys analitzat, i això ens està indicant que cada vegada les explotacions dels socis es fan més grans. Un altre punt a tindre en compte dins de les cooperatives és que és el vot ponderat, que es manté estable de forma respecte a l'any anterior, i podem dir que una de cada 3 cooperatives continuen mantenint el seu vot ponderat. Molt bé. Una altra pregunta que ens fem és com s'estructura, com podem descriure els consells rectors de les cooperatives agràries. I aquí dir-vos que una miqueta les tendències que anem veient els últims anys es mantenen. Estem parlant de 1.500 persones aproximadament que formen part dels òrgans de governança de les empreses cooperatives, una reducció del 3,7% en relació al conjunt, i amb un nombre mitjà per empresa cooperativa doncs, que també es redueix. I això és una tendència molt clara que hem anat veient durant els últims anys, de fer consells rectors amb menys membres, més compactes, segurament amb la voluntat de que siguin més àgils, tot i que, lògicament, mantinguem aquesta diversitat d'inquietuds reflex, diguéssim, de l'Assemblea General. Unes xifres interessants també és veure com s'estructura aquest Consell Rector. Aquí tenim uns primers 2 brots verds en relació als Consells Rectors. Per una banda, els joves estarien incrementant el seu pes en el conjunt. Les persones de menys de 45 anys estarien incrementant el seu pes en el conjunt. I també les dones. Les dones, lògicament, veieu que és un grup minoritari dins els consells rectors, tan sols el 6,5%, però any rere any cada cop tenen més pes, diguéssim, dins els consells rectors. En aquest punt volem analitzar el paper de les dones dins del cooperativisme en funció de diferents paràmetres. Comencem amb l'ocupació. Actualment, dins de les cooperatives trobem que hi ha vora de 2.000 persones treballadores que són dones, amb un augment respecte a l'últim any. Això va associat a que, com ha comentat el Pep, hi ha un increment de treballadors dins de la cooperativa, però en el tant per cent de dones, que representen el 39,7%, va en disminució dels altres anys analitzats. Vull dir, sí que és veritat que en aquest últim any hi ha un increment degut a l'increment de treballadors, però la seva representació ha anat disminuint respecte als anys anteriors. En el cas de les dones sòcies de les cooperatives, tenim un lleuger retrocés respecte a l'any anterior, però sempre podem dir que aquest número de sòcies dones ha estat superior al 20% en tots els anys que hem analitzat. El segon punt que tenim en compte són les dones que estan dins de l'equip directiu. Actualment tenim 23 dones dins de l'equip directiu que es manté de forma estable respecte a l'any anterior, però si analitzem els últims anys veiem que hi ha hagut un petit increment. Això ens indica que la tendència que a poc aquestes dones se van incorporant dins de l'equip directiu. I si analitzem perdó, els membres del Consell Rector, trobem que actualment
94 dones formen part del total de Consell Rector, el qual representen un 6,5%. En quant als càrrecs dintre d'aquests consells rectors, actualment tenim 5 presidentes amb un sol retrocés de l'any passat. Això vol dir que hem passat d'un 3,1% a un 2,75%. Anem a analitzar ara una miqueta la contribució de les cooperatives i la seva evolució en relació al comerç exterior. I per fer-ho, aquí teniu una miqueta les principals magnituds i les anem desgranant progressivament. Per una banda, el nombre d'empreses que participen en l'activitat de comerç exterior ha incrementat lleugerament, un 5%. Per tant, ja tenim 63 empreses que participen en l'activitat del comerç exterior, que són un 34,1%. Per tant, hi ha més empreses cooperatives que participen d'aquesta activitat i generen una activitat associada a l'exportació de més de 270 milions d'euros. Aquí és molt rellevant que la facturació d'exportació doncs, s'incrementi, amb una facturació mitjana de 4,7%. La facturació global de les empreses que exporten representa uns 1.500 milions d'euros i sobre el conjunt aquest volum que s'exporta representa en aquestes empreses, en les que es dediquen a l'activitat exportadora, el 18,3%. Si mirem sobre la facturació global, aquesta exportació representa l'11,7%. Quins són els destins? Doncs en tenim de molt diversos. La realitat és que tenim la producció cooperativa a més de 60 països del món, amb un increment de l'11% en relació a l'anterior exercici, i 60 és una xifra, pensem que molt rellevant. Si tenim la xifra, números rodons, de 200 països arreu del món, doncs vol dir que la producció cooperativa arriba al 30% dels països del món, que jo penso que és una xifra doncs, amb molt impacte. En el conjunt, aquests destins, lògicament, com passa en totes les activitats, hi ha una gran concentració. 5 destins concentren el 72% de la facturació global, d'acord? Però, no obstant això, és molt important destacar que cada cop hi ha una diversificació geogràfica per part de cada empresa. Cada empresa, en terme mig, exporta a 7,7 països i això s'ha incrementat. Això vol dir que d'alguna manera està diversificant els riscos, està obrint nous mercats i, per tant, són elements positius a l'hora d'analitzar doncs, aquesta activitat exportadora. Una altra pregunta que ens podem fer és on exporta. Com el conjunt del sector agroalimentari espanyol i català, el principal destí és l'Europa occidental, que representa doncs, el 81,6% de l'exportació global. Aquí, Amèrica del Nord i del Centre representa el segon gran grup, diguéssim, de zona geogràfica amb destí de les cooperatives, amb un 7,6% del global, i en tercer, en el rànquing, estaria Europa Oriental Àsia, d'acord? Amb un 3,4%, amb un rang doncs, similar al que podríem trobar en el que seria Amèrica del Sud. Aquí, Estats Units és el 5è destí. En el conjunt de l'exportació de les cooperatives és el 5è destí, amb un 4,3% del volum d'exportació global, amb un indicador doncs, que és el primer destí fora de l'Europa occidental, i també destacar que Mèxic ha incrementat molt. D'alguna manera això explica que aquesta regió, Amèrica del Nord i Central, doncs, suposi la segona en quant a destí de la producció cooperativa. I si ens tanquem una miqueta el focus, dir-vos que en l'àmbit de l'Europa occidental, dos països, França i Alemanya, representen doncs, la meitat de la facturació, el 54,9% de la facturació global, i en aquest rànquing continuarien doncs, Itàlia i Bèlgica, molt igualats en aquest sentit, com podeu veure. Ara analitzarem com participen les cooperatives en la venda minorista.
les cooperatives, a part de tindre ingressos per les activitats agràries i ramaderes, tenim un altre tipus d'activitat que és la venda minorista. Si analitzem el nombre de cooperatives que tenen aquesta activitat de venda minorista, trobem que hi ha 102 cooperatives amb un cert retrocés respecte a l'any anterior. En quant a la facturació d'aquesta activitat, trobem que per les cooperatives que tenen aquesta venda minorista representa un 4,9 de la seva facturació i al nivell global de totes les cooperatives aquesta venda minorista representa el 2%, decreixent respecte a l'any anterior i també amb els últims 4 anys analitzats. Els tipus d'activitats minoristes que podem trobar són dos tipus: agrobotiga delicatessen i botiga supermercat. En quant a les botigues agrobotigues delicatessen, hi ha una certa reducció respecte a l'any anterior, però per contrari han augmentat la seva facturació. En canvi, en les activitats minoristes de botiga supermercat hi ha una certa estabilitat en quant al nombre d'establiments, però la seva facturació ha disminuït. Si veieu, aquí el total d'establiments minoristes sumen 134 i si sumeu els dos tipus de venda minorista és més baix. Això és degut a que hi ha cooperatives que tenen els dos tipus de venda minorista, agrobotiga i botiga supermercat. En quant a com són aquests establiments de venda minorista, podem dir que tenen una superfície de venda superior als 17.000 metres quadrats, que es mantenen estable de forma respecte a l'any passat i que els productes comercialitzats propis superen el 50%. A més del 80% d'aquests establiments de punt minoristes comercialitzen productes d'altres cooperatives i també superior al 80% comercialitzen productes alimentaris. I ara, molt breument, us explicarem una miqueta alguns serveis o subministraments que les cooperatives ofereixen. Els subministraments serien aquells inputs que les cooperatives compren de manera col·lectiva per oferir un millor preu als seus socis, fonamentalment. I aquí hi ha activitats doncs, molt destacades: la comercialització d'adobs, de fertilitzants i de fitosanitaris, la comercialització de llavors, i també doncs, hi ha unes 40 cooperatives que tenen el sortidor de combustibles per oferir també doncs, un preu més competitiu. Però lògicament aquí veieu que hi ha una gran diversitat de subministraments en els que tenen activitat de, per part de les cooperatives agràries. Evidentment, això indirectament és un servei, aquí hi ha negoci, però la voluntat, sobretot a l'hora de fer aquesta activitat de subministraments, és oferir servei, i després hi ha directament altres serveis que ofereixen fonamentalment per a les persones sòcies, però també per al conjunt de la comunitat. I aquí hi ha molt de forma destacada doncs, la formació, la gestió d'ajuts i l'assessorament, però també la contractació d'assegurances agràries, la gestió de maquinària conjunta i després activitats doncs, més per al conjunt de la ciutadania. El fet de que moltes cooperatives doncs, ofereixen visites guiades a la cooperativa. Per tant, aquí el que veieu és que hi ha una gran diversitat d'activitats que ofereixen en aquest àmbit. I per últim, analitzarem com són els serveis financers que ofereixen les cooperatives. Per tindre en compte, per fer l'anàlisi d'aquests serveis que ofereixen, les cooperatives han tingut en compte tant les cooperatives federades com les cooperatives no federades. Observem que es mantenen el número de cooperatives en sessió de crèdit, amb un total de 55 cooperatives. Es manté estable respecte a l'any anterior, però si analitzem l'evolució dels últims 4 anys, veiem que és una activitat o un servei que cada vegada les cooperatives van disminuint. Però encara podem dir que una de cada 3 cooperatives té sessió de crèdit. Respecte al volum de dipòsits que aporten aquesta sessió de crèdit, estem al voltant de 600 milions d'euros, que es manté de forma constant. Aquestes sessions de crèdit donen servei a 77 municipis, dels quals 30 municipis és l'única entitat que ofereix serveis financers.
Si a més aquests serveis ho ubiquem de forma geogràfica, podem observar que bàsicament aquests serveis financers o aquestes cooperatives en cessió de crèdit es troben bàsicament al sud de Catalunya, que com hem comentat abans és on hi ha més presència de cooperatives. Aquí l'important a destacar són aquests puntets vermells, que són les comarques o els municipis en el que la cessió de crèdit de les cooperatives és l'única entitat que ofereix serveis financers, com és en el cas de les comarques del Priorat, Segrià, Baix Camp, Terra Alta, Ribera d'Ebre, Alt Camp, Garrigues, Tarragonès i Penedès. Fins aquí expliquem totes les magnituds econòmiques, les xifres del 2026, i tal com us ha comentat abans el Pep, us introduïm una novetat aquest any del 2026, en el qual hem fet un vídeo de cooperativisme agrari. En aquest vídeo hem volgut recollir la força del cooperativisme i l'impacte que genera en el nostre territori. És una manera que he volgut resumir el que hem compartit avui amb tots vosaltres i de recordar que darrere de cada cooperativa hi ha persones que col·laboren, innoven i treballen per crear un futur millor. I amb aquest vídeo acabo la meva exposició i només donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Els principals indicadors del cooperativisme agrari català demostren la força d'aquest model d'organització col·lectiva. Les 181 empreses cooperatives del sector agroalimentari han facturat 2.341 milions d'euros, cosa que suposa una mitjana de 12,7 milions d'euros per empresa. El cooperativisme agrari és líder en la producció catalana d'oli d'oliva, ametlla, avellana, arròs, garrofa, vi i de molts altres productes. Les cooperatives agràries donen feina a gairebé 5.000 persones. El repte és augmentar el nombre de dones entre les persones sòcies, els consells rectors i a les gerències. El volum d'exportació global supera els 273 milions d'euros. Els productes que exporten arriben a 60 països, sobretot a l'Europa occidental. Gairebé el 30% de cooperatives són centenàries. El 75% tenen més de 50 anys. I a 3 de cada 4 comarques hi ha cooperatives agràries. Parlem, doncs, d'un model consolidat, resilient, amb projecció de futur, útil per a la comunitat, econòmicament significatiu i ben arrelat al territori. Doncs aquesta és la novetat d'enguany, i lògicament us hem bombardejat amb moltes xifres, però abans de tancar, diguéssim, aquesta part introductòria, el que us volíem, alguns ja sou convençuts, però d'alguna manera us volíem recordar que les cooperatives agràries són, doncs, molt més que xifres. Sabem que la finalitat principal de les cooperatives agràries és la transformació i la comercialització conjunta de la producció de les persones sòcies. Per tant, a diferència de bona part de l'agroindústria, una cooperativa és una empresa formada per agricultors o ramaders en què aquests no només són els proveïdors de la matèria primera, sinó que participen en les decisions i en la governança d'empresa i ho fan d'una manera democràtica. Una manera en la que el productor agrari participa en l'empresa i n'és el propietari i que, de fet, lògicament, l'objectiu principal de l'empresa és millorar, doncs, aquesta rendibilitat de les persones sòcies, i això ho fa, doncs, a més de transformar i comercialitzar de forma conjunta la producció de manera agrupada, amb la voluntat d'obtenir sempre el millor preu de mercat, ho fa també oferint serveis, com hem vist, de diferent naturalesa, amb la idea preliminar, doncs, de que el valor afegit i els beneficis retornin al sector. I, per tant,
estem amb empreses cooperatives que treballen en producció local, en el nostre cas, per tant, producte català, i que som les millors garants de que la venda de circuit curt i de proximitat doncs, funciona. Empreses, com hem vist, molt arrelades al territori, amb una vinculació íntima amb l'entorn, amb una atenció innata per a la sostenibilitat i per la naturalesa i que de manera intrínseca no es deslocalitzen. Empreses que creen llocs de treball al territori i per al territori. Exemples de professionalitat en la gestió, també exemples de tradició i resiliència i exemples de nombrosos projectes d'innovació, d'economia circular, de prevenció del malbaratament, de digitalització dels processos productius. Empreses que són rellevants en l'àmbit agroalimentari, però lògicament la cooperativa no és només una indústria, és una empresa formada per persones i per a les persones, empreses que contribueixen a aportar valor a la construcció d'un país equilibrat, viu i sostenible i contribueixen a crear un teixit econòmic responsable integrador, que forma part aquest ideari de la política agrària comunitària, d'aquesta voluntat de millorar l'organització dels productors en la cadena de valor, d'acord? I sobretot, d'una manera destacada, empreses formades per persones i per a les persones. Abans de finalitzar una miqueta l'exposició, sí que recordar-vos, el vídeo us feia un petit spoiler, però recordar-vos que en l'espai de la pàgina web dedicat a l'Observatori us podreu descarregar, podeu tornar a visualitzar el vídeo, però lògicament us podeu descarregar tots aquests materials, aquests documents que anem generant amb la idea de transparència i de que pugui ser un element de coneixement i d'aprofundiment del sector cooperatiu. I aprofito per dir-vos també en aquest àmbit que en xarxes socials, per xarxes socials, anem fent un concurs amb caràcter mensual, un concurs a Instagram en el que anem llançant diferents preguntes i com a concurs aquí sí que hi ha premi, vale? I que ens ajuden també a difondre lògicament el projecte de l'Observatori, però en el fons difondre el cooperativisme agrari al conjunt de la ciutadania. I ara sí que arriba un moment una mica més delicat, si em permeteu la broma, de fer un petit examen. Crec que estem en termini, estem en temps en relació a el que havíem previst i ara permeteu-me que vagi a buscar l'examen per compartir-lo. Són simplement unes preguntes, d'alguna manera, per fer més dinàmica la sessió i perquè comprovar d'alguna manera, entre cometes, que tots hem estat atents. Ara el que us demano és, sisplau, que aneu a buscar els vostres telèfons mòbils o a un navegador que tingueu en l'ordinador i aneu seguir una miqueta les instruccions que veureu en aquesta pantalla. Podeu escanejar el codi QR que teniu en la posició central amb el vostre mòbil o bé anar al vostre navegador a la pàgina www.menti.com i entrar el codi que teniu a continuació. El 1402 1631. D'acord? Us deixo una estoneta perquè hi entreu. D'acord? I aviam, he dit un examen, però no us preocupeu. Vull dir, si algú suspèn no al setembre, aquí sí que dir-vos que malauradament no hi ha premi per al guanyador, però el que creiem que és una forma, si em permeteu, una miqueta més lúdica de fer un repàs de les principals magnituds. I si us sembla, comencem. Vale? Són 10 preguntes molt senzilles que ens ajuden a
entendre una miqueta doncs, el perquè de tot plegat. Aquí la pregunta que us fem és si des de quan, d'alguna manera, recollim dades en el marc del projecte de l'Observatori. Si ho fem des de fa uns 40 anys, us recordo que la federació doncs, ja té més d'aquests 40 anys. Per tant, seria versemblant des de fa més de 20 anys, des de fa més de 15 anys o des de fa més de 10 anys. Us deixo una miqueta doncs, de temps perquè us empleneu doncs, aquesta informació. Veig que no tothom s'atreveix a respondre. Us deixo una miqueta de temps. No tothom s'atreveix a participar en l'examen i no tothom s'atreveix a respondre. Ens mostrarem una miqueta les respostes. Doncs el 78% dieu que fa més de 20 anys i la resposta correcta, efectivament, és aquesta. Estem recollint dades amb caràcter doncs, més sòlid des de l'any 2004. Per tant, doncs, ja tenim més de 20 anys de dades de l'Observatori. La següent pregunta que us fem és si les cooperatives agràries, incloent les cooperatives ramaderes, generen menys d'un 10% del conjunt del sector agrari, més d'un terç del conjunt del sector agrari, més de la meitat del conjunt del sector agrari, més del 75% del conjunt del sector agrari. Aquí us emplacem a que aneu responent. Deixem una miqueta de temps per als últims. Anem a veure les respostes. Doncs aquí, empatats, el 44% consideren que més d'un terç del conjunt del sector agrari i el 75% i el 44% també consideren que més del 75%. La resposta correcta és que és més d'un terç del conjunt. Aquesta seria la resposta correcta. En quant al nombre de cooperatives, des del 2004 el nombre d'empreses cooperatives s'ha mantingut força estable, ha incrementat un 10%, ha incrementat un 30%, ha disminuït un 10% o ha disminuït més d'un 30%. Quan vulgueu ja podeu respondre. Anem a veure les respostes. Doncs aquí, majoritàriament, dieu que ha disminuït més d'un 30% el nombre d'empreses cooperatives i és la resposta correcta, efectivament. Aquesta és la resposta correcta. I ara anem a veure l'altra pregunta. És en relació a la facturació mitjana. Si des del 2004, des d'aquests 20 anys aproximadament, la facturació mitjana de les empreses cooperatives s'ha mantingut força estable, ha incrementat un 50%. Aquí estem parlant de la facturació mitjana, la facturació per empresa. Ha incrementat més d'un 100%, ha disminuït un 50% o ha disminuït més d'un 100%. Quan vulgueu, podeu anar responent.
Aquí està molt equilibrat. És la resposta majoritària que té més vots és que ha incrementat més d'un 100%. I, efectivament, aquesta és la resposta correcta. Ha incrementat bastant més d'un 100% en aquests més de 20 anys. Una altra pregunta en relació a l'estructura d'aquestes cooperatives. El top 100, les primeres 100 primeres empreses cooperatives en quant a la facturació, suposen en relació amb el conjunt aproximadament menys del 30% del global, el 50% del global, el 75% del global, el 90% del global o més del 90% del global. Aquí la majoria de vosaltres heu dit, bueno, 2/3 parts, un 67%, heu dit que més del 90% del global, les primeres 100 empreses, i la resposta correcta seria efectivament aquesta. Més del 90% de la facturació global el generen doncs, les primeres 100 empreses cooperatives. En relació al comerç exterior, quina posició té Estats Units d'Amèrica en els destins de la producció agroalimentària? Està la primera en el rànquing, la segona, la tercera, la quarta o la cinquena o el cinquè país en relació al conjunt. Aquí, efectivament, la majoria de vosaltres considereu que és la cinquena, el rànquing de destins de la producció cooperativa. Efectivament és així. És cert que és el primer destí fora de l'Europa occidental, però és el cinquè dins el rànquing de diferents països. Ja estem finalitzant. Ara fem una pregunta en relació als dipòsits de les seccions de crèdit. Quina seria la xifra aproximada del volum de dipòsits d'aquestes seccions de crèdit? I tenim 4 opcions: uns 100 milions d'euros, uns 300 milions d'euros, uns 600 milions d'euros o uns 1.200 milions d'euros. Us recordo que aproximadament una de cada 3 empreses cooperatives tenen secció de crèdit. Aquí heu respost tots i ràpid. I la majoria, la immensa majoria, heu dit doncs, uns 700 milions d'euros. I efectivament aquesta, uns 600 milions d'euros aproximadament, i això és la xifra que és la certa, d'acord? I que il·lustra doncs, el volum de dipòsits del conjunt. Una de les últimes preguntes, crec que no l'última, és en relació a l'orientació que més ha contribuït a l'increment de la facturació global en aquest exercici. I us en plantegem algunes, com ramaderia i pinsos, arròs, oli d'oliva i fruita seca, vins i caves. Penseu que l'increment ha estat generalitzat en totes les orientacions productives o que cap orientació ha incrementat la seva facturació. Aquí el que diem no és quina contribueix al conjunt més, sinó quina ha representat un major increment en termes absoluts en relació al conjunt. D'aquestes que us plantegem, quina ha contribuït, si l'increment no és destacat en cap orientació i ha sigut generalitzat, o bé si cap orientació considereu que ha incrementat en relació al conjunt. Aquí està força empatat. La majoria, la meitat, però la majoria simple, per entendre'ns, considera que oli d'oliva i fruita seca són l'orientació que més s'ha incrementat en la facturació en aquest exercici, i un 44%
considera que és ramaderia i pinsos. La resposta correcta és oli d'oliva i fruita seca. Sí que us hem fet una petita trampa en el sentit de que efectivament ramaderia i pinsos és la primera que contribueix a la facturació global, però aquesta orientació en aquest exercici doncs, ha disminuït en relació al, a l'exercici precedent. I crec que ara sí que és l'última, tot i que em puc haver despistat, l'efecte de la sequera en aquest exercici. La sequera viscuda doncs, no ha implicat una reducció de la facturació en cap sector, ha suposat doncs, una pèrdua generalitzada que s'ha traduït en una pèrdua de facturació en el conjunt de sectors de manera generalitzada, o bé s'ha traduït en una disminució de la facturació en alguns sectors, però no passen tots. Us deixo un instant perquè acabeu de fer aquesta reflexió. I aquí dieu que el 70% dels que heu respost i que us heu apuntat a l'examen doncs, s'ha traduït en una disminució de facturació en alguns sectors. Doncs aquesta, efectivament, és la resposta correcta. Hi ha alguns sectors, sobretot cultius herbacis, doncs, que van patir d'una forma molt severa i que no van tenir possibilitat de recuperar la facturació per altres vies. I, per tant, no va ser una pèrdua de facturació generalitzada, ho acabem de veure, el fet de oli d'oliva i fruita seca, doncs, que com a orientació doncs, van incrementar la seva facturació tant mitjana com en termes absoluts i, per tant, doncs, aquesta sequera doncs, ha anat per barris. Crec que... sí, l'última, disculpeu. L'última seria aquesta. Si les cooperatives agràries són presents en totes les comarques de Catalunya, en un 75% de les comarques de Catalunya, en un 50% de les comarques de Catalunya, o bé en un 25%, o ja estic tan cansat que ho desconec. Doncs aquí, majoritàriament, heu dit doncs, que en un 75% de les comarques de Catalunya hi ha presència de cooperatives. Seria una xifra doncs, molt potent, que és certa, efectivament, en 3 de cada 4 comarques de Catalunya aproximadament doncs, hi ha cooperatives agràries. És un element, lògicament, doncs, que il·lustra doncs, aquesta taca d'oli en el territori, aquesta eh, importància a nivell territorial i que d'alguna manera hem volgut reflexar amb aquest darrera pregunta d'aquest petit examen. Això seria tot. Crec que no us heu atrevit doncs, a fer preguntes. No sé, teniu l'última oportunitat a aquestes alçades doncs, de fer alguna pregunta a l'apartat de preguntes i respostes. Si no, lògicament, sempre podeu posar-nos en contacte amb nosaltres trucant-nos per correu electrònic, com considereu, per aprofundir una miqueta en aquest contingut. I ara, si em permeteu, doncs ja veig que no us animeu, doncs, però de fet estem en termini. Li passaria amb la paraula al Ramon Sarroca doncs, perquè fes la cloenda. Sí, disculpeu, penso que sí que hi ha una pregunta. Sí, el Lluís Pallejà ens pregunta si, donada la situació de la fruita seca, no seria interessant separar oli i fruita seca. Aquí dir-vos que, lògicament, nosaltres tenim la informació separada, d'acord? Però a l'hora de classificar les cooperatives, hi ha l'orientació, l'activitat de fruita seca en moltes de les cooperatives que tenen aquesta activitat és una activitat secundària i per tant ens costaria, podríem fer-ho, però ens costaria trobar cooperatives exclusivament orientades, que n'hi ha, però que fos un grup
prou representatiu com per identificar doncs, aquest grup d'una forma separada. Evidentment, en el dashboard sí que teniu les dades de facturació per orientacions. Tenim la facturació i els volums productius per ametlla, per garrofa, per avellana, per festuc, i per tant, d'alguna manera, aquí sí que tenim la informació desagregada. Però a nivell de, doncs, de veure aquesta facturació agregada, pensem que ens és més pràctic de fer-ho agrupant oli d'oliva i fruita seca. És igual que fem en ramaderia i pinsos, igual que fem en fruita i horta, que d'alguna manera estem barrejant subsectors que en realitat sí que tenen una naturalesa que pot arribar a ser diferent, però que d'alguna manera ens interessa agrupar-ho per veure doncs, tendències. Tot i així, lògicament, estem oberts a propostes de millora i et convido, Lluís, a que li dones un cop d'ull al dashboard, perquè allí sí que hi ha les dades de la versió interna doncs, de facturacions, de preus mitjans comercialitzats per les diferents produccions i, lògicament, aquí sí que hi ha un desglòs. Si no hi ha més preguntes, t'agraeixo molt el comentari. Si no hi ha més preguntes, ara sí, amb puntualitat suïssa, passaríem a iniciar la cluenda. Per tant, demanem al Ramon, ara sí, que obri micro i vídeo i finalitzi doncs, aquesta jornada d'avui. Esperem que us hagi sigut del vostre interès i fins a la pròxima. Molt bé, Pep, merci. Primer que tot, agrair l'assistència del director general de cooperativisme del Govern de la Generalitat i del Departament d'Empresa i Treball, el David Bonví, i és bo que hagi escoltat aquestes dades, com se produeixen, perquè al final és una evolució des del 2004 i això ha servit per a consolidar estratègies i objectius. I jo us diré només tres coses puntuals. No només són dades, que són importants, però han de servir per a aquestes estratègies davant de les administracions, però davant també del cooperativisme en general. Ens ha d'ajudar el cooperativisme en general de totes les famílies a seguir estratègies conjuntes. Veieu que el sector agrari concentrem cooperatives, jo defugixo una mica de la paraula que hi ha menys cooperatives, és veritat, però perquè s'ha fet una feina en aquestes polítiques públiques dels governs de la Generalitat de concentrar cooperatives, però això ens serveix també per a guanyar musculatura i pujar facturació. És veritat, les dades ens donen unes certes amenaces, però també una sèrie d'oportunitats. I en global no som diferents de la resta del sector agroalimentari i jo diria de la resta del sector dels oficis i també de l'economia en general. El cooperativisme va en augment i el cooperativisme en totes les seues fórmules va en augment i sempre diem des del sector agrari i ramader que això ho hem d'aprofitar. Hem de defugir d'aquests pessimismes que a vegades ens centrem molt a parlar i a llepar-nos les mateixes ferides i ens hem de concentrar en les oportunitats globals que podem tindre entre tots i totes plegades. A no tardar, hi ha hagut un mapa que ha ensenyat el Pep, a no tardar hauríem de poder tenir d'aquests puntets que simbolitzen el cooperativisme agrari i ramader, l'hauríem de poder tindre i tenir-lo en tots els puntets de totes les cooperatives, de totes les famílies que representem a Catalunya, a la Confederació de Cooperatives. Això seria la primera visualització important, és que som aquí, que som importants i que hem de seguir sent-hi, perquè la solució a molts dels problemes que se'ns ve damunt, en tots els aspectes socials, econòmics, territorials, però també laborals, d'habitatge i tot plegat en ensenyament, en laboral. La cooperatives tenim molt a dir, tenim moltes solucions a aquests problemes i som un actiu important
que no el podem deixar perdre. Les cooperatives, en tant en quant com a solucions als problemes globals, però també en tant en quant empreses representatives dintre de molts sectors, jo crec que n'hem de presumir, ho hem de reivindicar i hem de voler participar i tindre la consciència de que hem de ser a molts llocs que avui segurament que no hi som. Jo res més, agrair la feina feta per tot l'equip del Pep, de la Lluïsa, però per tot l'equip en general de la Federació Cooperatives i, com no, també agrair-vos a totes les persones que us heu connectat, que hem estat aquestes 2 horetes aquí escoltant dades i dades, i només emplaçar-vos a l'any que ve a poder tornar-ho a repetir i a veure com funcionen aquestes dades i quin és aquesta salut que té el cooperativisme. Moltes gràcies a tots i a totes i guardeu en tot el que pugueu de la calor. Hasta la pròxima. Adéu.